Perquè no accepto reptes, ja? No cal gaire pràctica, esforç ni habilitat per fotre's mitja ampolla de taronjada. Cal tenir collons. Justa. Jo en tinc de collons. Més que vosaltres. Més de 2? Demostra'ns-ho. Va, doncs. És un cunyàs, no et farà res. Com va, això? Si em menjo aquest bonsai, automàticament seré un tio divertit, interessant, no? Sí. Bé, doncs, me'l foto, a veure si és cert. Endavant. Molt bé. Malauradament, la paraula japonesa bonsai no significa petit arbre deliciós. A la sala, jo estava a mig sopar. Me'n vaig a dormir i mireu de no cridar gaire. Però què fas? Pregunta, són 2 dits. Perdona, estic fent una sàtira dels seus desafiaments i si hi penses, ha funcionat. T'estàs menjant un bonsai, no? Sí, Te n'hauries d'anar a dormir. I vosaltres cap al carrer. Sí, tranquil·la, ja marxem cap al bar de la uni. Bravo, Vidres, ens has fotut la nit en l'aire. I tu, Jay, en recorda't el que t'hem explicat de la Haika. On vas, ara? al llit. Però sense ells, no? Oh, si vols fer el ressopó, al lavabo hi ha una planteta. Tio, ha sigut la millor nit que he tingut mai.